Què? El Clacent és una cosa que té molts anys i que últimament n'hem sentit a parlar molt. Té molts anys. I tu tens el document que explica què és el Clacent. He tingut el document i gairebé quan el vaig veure després de mesos i mesos al darrere vaig plorar. Tècnicament, ja t'ho avanço. El PLACEN és un acrònim, que és la Zona Especial del Norte. Sí. Va ser un document creat l'any 1983 per al govern de Felipe González, amb José Barrenuevo, del ministre de l'Interior, que, per cert, va ser condemnat posteriorment l'any 98 per terrorisme d'Estat, i dissenyat per un expert en la guerra subversiva i entrenat als Estats Units, com era el teniente general Andrés Casinello, que, de fet, va ser el cap dels serveis d'informació de la Guàrdia Civil durant el cap d'Estat de 83 i el cap dels serveis secrets durant la transició amb els governs de Gutiérrez Mellado i d'Adolfo Suárez. D'acord. Queda situat. Queda situat, això. Què era el PLACEN? Això era un pla estratègic determinat amb un cost d'uns 15 bilions de pessetes de l'època, 15 bilions de pessetes, bàsicament per desmantellar, fer una guerra psicològica gairebé subversiva d'informació contra informació i de presència policial, jurídica i legal contra el moviment Abertzale i contra ETA. Uh-huh. És a dir, apuntava ETA, però bàsicament en tot l'entorn social que li podia donar suport. És aquest. Aquest és el document, aquest és, és el primer tom, són 384 planes, en concret, que amb annexos, amb les operacions que en principi s'hi podien comptar, i tenia quatre línies estratègiques bàsiques. Com us deia, havia la política, la legal, que ja apuntava canvis legals importants com treure garanties als detinguts, per exemple, que després va portar a terme la llei antiterroristes, els procediments de habeas corpus que podien variar, depèn si era un atemptat terrorista, crear la figura del penedit per intentar treure més informació. També hi havia una altra part que jo crec que és la més destacable. De fet, n'hi ha dues de molt aquests destacables. Aquests són els punts que m'han cridat més atenció que són de les que més m'han cridat l'atenció. Una primera és l'acció psicològica, i a més es titula així, acció psicològica. I hi ha diversos aspectes del que en dirien acció psicològica que ja aplicava l'Oficina de Serveis Estratègics dels Estats Units durant la Guerra Freda, que és la mare de la CIA. De fet, el Casinello va prendre els Estats Units amb aquests serveis estratègics. És per això? Exemple, què volia fer aquest pla? Doncs establir un règim més o menys de conscienciació col·lectiva que si tu pensaves d'una determinada manera ja passaves a ser sospitós, d'acord? Sospitós de barzalisme, sospitós de col·laborar amb banda armada, etc. I per tant, havia d'haver-hi un règim constant que es notés que hi havia la presència de l'Estat, que hi havia la policia. I això què vol dir? Entrar a les cases dels veïns? Per exemple, chequeos vecinales. Comprovacions? De manera, sí, sí, de manera aleatòria, sense cap tipus d'explicació, uh-huh. I per tant, perquè que hi hagués un efecte, com diu aquí, un efecte sorpresa pel seu caràcter aleatori i irregular. És a dir, s'anava per les cases, d'acord, i de cop i volta es feia un registre o es feia un chequeo vecinal, es prenien notes, s'identificava la gent, amb la qual cosa ningú mai sabia exactament per què, com, uh-huh. Per què se l'estava vigilant. Un efecte de control absolut sobre tota la població i sobre qualsevol manifestació, mobilització, acció que es portés a terme. Per fer això, calia gent. Què més? Per tant, hi havia un procés, com et deia, policial. Què volia dir això? La gran part del que es titulen les inversions d'aquests 15 bilions d'euros era per pagar, sobretot, agents d'informació i fomentar que els agents de la policia i de la Guàrdia Civil anessin a Euskadi i a Navarra, entesos, perquè poguessin treballar allà. O sigui, hi havia uns incentius econòmics brutals i, a més, es creaven figures com això. Espies dins la mateixa població civil, que tampoc eren coneguts pels seus comandaments. És a dir, tampoc eren agents d'informació que no sabien els seus companys de la Guàrdia Civil o del CNP que ho podien ser. I aquí ho veiem, actuaran com professionals en distintes rames laborals, per exemple, una missió doble. Cambrers, empaparadors, etc, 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 que passaven informació de manera molt més fàcil i molt més esponjada a través per intentar desbloquejar el que en deien la poca penetració social, d'acord, a dins d'Euskadi. Periodisme. I aquesta era la gran part final, que era, dins d'aquesta acció psicològica, el que en diríem ara la fake news. Doncs, contínuament, és un servei de contrainformació per generar notícies, discòrdies i, fixa-t'hi, obertament, acciones en los medios de comunicación social mediante difusión de noticias falses. Clar, a veure aquest mecanisme, que de fet ja venia, ja té antecessors amb manuals de guerra subversiva, manuals de guerra psicològica, que se'n deia, etc. Veus que s'estan aplicant aquesta plantilla basca que et deia l'Eguíbar, feia a l'entrevista, sí, ella en parlava. S'està aplicant d'alguna manera, per exemple, contra CDRs. Detencions, és a dir, interpretacions superextensives de la llei o dels delictes per als quals es poden identificar o detenir, i fins i tot, doncs,
com hem pogut constatar i comprovar contínuament, per exemple, la difusió de notícies falses per periodisme de fons. Doncs mira, ara en volem parlar més a fons encara d'aquest placent amb una de les persones que primer el va poder tenir a les mans. El tens aquí, eh? Sí. Iñaki Egaña. Moltes gràcies. Vosaltres. Quico, bona nit.